Madrid. Madrid presumeix de tenir dos passats importants, un passat àrab i un passat romà. A partir d'aquí es tiren una etimologia de la llengua àrab o de la llengua llatina per justificar el nom Madrid. Això ho mirarem ara. D'entrada mirem el passat àrab. Aquest dibuix és de l'any 1534, fet per un flamenc. Això figura que és Madrid. Fixeu-vos que pràcticament no hi ha res. Hi ha aquesta construcció més gran que li deien l'Alcázar. Això ara seria el Palau Real de Madrid. Llavors, aquí, aquesta zona d'aquí hi ha un desnivell, després el veurem, un desnivell molt pronunciat, i a baix hi ha una casa que després ens servirà de referència. Fixeu-vos que davant també de l'Alcázar no hi ha cap mena de construcció, no hi ha cases, no hi ha res. Llavors, el que diuen a Madrid és que això que hi ha aquí, aquestes torres amb aquestes tres punxes, n'hi ha tres, això serien les restes de la muralla àrab, que en aquell temps ja estava molt malmesa. 28 anys després, un altre pintor flamenc, que li deien Antonio de las Viñas, torna a pintar Madrid. Fixeu-vos, Madrid que té una muralla molt ben pronunciada, després la veurem més a prop. Aquí baix hi ha la casa aquesta que ens fa de referència, per tant això d'aquí seria l'Alcázar, després ho veurem més a prop, i al costat, que de fet ja és un altre color, seria el que és ara el Palacio Real. Això en 1562, quan figura que ja hi ha Habsburgs que viuen a Madrid. Si mireu la proporció de Madrid és molt petita, però ara ho mirem més a prop, sobretot el tros de la muralla. Fixeu-vos, aquest és l'Alcázar i hi ha la muralla aquesta que diuen que és del segle IX-X, ells en diuen muralla cristiana. Llavors, aquesta muralla cristiana, i aquest desnivell que és molt i molt pronunciat. Llavors, aquesta muralla cristiana, aquí on és? Aquí no hi és pas, no? I una altra cosa que crida l'atenció d'aquest dibuix del 62 és que Madrid no sembla el subjecte del quadre. Madrid és a dalt, allà enganxat, i la part més important són camps. Fixeu-vos, el mateix autor l'any següent dibuixa Barcelona, la dibuixa en colors, Barcelona és el subjecte i Barcelona és una gran ciutat. El mateix any, el mateix autor dibuixa València en colors, una ciutat impressionant. Llavors, 2 anys després, ja estem a l'any 65, va tornar a pujar cap allà dalt i va dibuixar Alcalá de Henares, que com veieu és una ciutat molt més gran que Madrid, per les proporcions i tot plegat, i és un lloc pla, és a dir, que és un lloc molt més fàcil per expandir-se. És a dir, si has d'escollir un lloc com Madrid, que l'hem vist allà enganxat a dalt d'uns penya-segats, allà és difícil d'expandir-se, en canvi Alcalá de Henares no. Això, que Alcalá de Henares es pugui expandir, és molt a prop de Madrid, gairebé s'hi pot anar a peu, i en canvi hagin escollit Madrid com una capital. Això ens diuen, no, és que és el centre de la península. La península no té una forma geomètrica que puguem reconèixer, és completament irregular, i el que ho ha provat ha dit que en tot cas el centre seria Los Ángeles de San Rafael, no pas Madrid. Llavors, estem buscant aquest passat àrab. A Madrid van fer això, aquesta representació, en les línies blanques seria la muralla àrab. Per tenir una referència, aquí tenim la catedral de l'Almudena, que ja ocupa tot el que seria el Madrid àrab i queda una mica d'espai per plantar 4 pebrots i prou. Llavors, més amunt, hi ha l'Alcázar, que és això, que coincideix amb el Palacio Real, amb una sola muralla. És a dir, que estava pensat per si t'atacaven d'aquesta banda i si venien de l'altra banda, doncs mala sort. Llavors, aquí ens falta el desnivell, perquè era molt pronunciat, l'heu vist que era pronunciat. De fet, ha de ser aquesta part de la muralla d'aquí, però ja ho veurem en el següent, que està aquí en 3D. Veiem la catedral de l'Almudena i aquí mireu el carrer com va baixant. És que això és difícil de saber si el penya-segat està cap a aquella banda o està cap a la banda d'aquí. Jo ho he mirat amb gent de Madrid i diuen que no, que la catedral de l'Almudena està on estava el penya-segat, és a dir, que en aquella època estaria flotant i llavors tota aquesta zona la van omplir de terra fins a dalt. Però això és una obra faraònica, de fet. Llavors, hi ha la catedral de l'Almudena i aquí a baix, això és un pany de la muralla àrab, que fixeu-vos que aquell autor, com a molt, l'havia dibuixat malmesa, però llavors aquesta muralla àrab on està? Està a la part de baix. Això és impensable. De fet, la mateixa orografia ja fa de defensa i en tot cas la muralla la fas a dalt, no pas a baix. Llavors, potser si us cridarà l'atenció aquest edifici,
que està construït ben bé a sobre de la muralla. Segons el cadastre, aquest edifici és de l'any 2009. I llavors hi ha un altre edifici, aquest d'aquí, de fet són dos, agafem el de darrere, i aquest, el cadastre diu que és de l'any 1959. De fet, aquesta zona a Madrid la van tancar durant 8 anys, van fer coses, i al cap de 8 anys van dir, mira, ens hem trobat una muralla àrab. Quan ja han vist que l'estructura dels carrers i tot això no es correspon amb la muralla àrab. És a dir, com si hagués quedat enterrada per allà i de cop hagués florit. I després que s'hi pogués construir. Això ara en diuen el Mohammed Park, jo l'he posat en català. Això hi ha alguns autors que diuen que això és la muralla àrab, i dius no, això no, perquè la tècnica constructiva és molt moderna. En tot cas, aquests pedrots aquí darrere sí que podrien ser. Llavors, si ho mirem per l'altra banda, aquesta seria la muralla àrab. Hi ha uns carreus poligonals molt ben fets, potser aquest i aquest són nous per encaixar-los, però per exemple aquest es veu més antic i els àrabs no construïen així. De fet m'he entretingut a mirar altres muralles que diuen que són àrabs, a Múrcia i companyia, i no són així. I tan altes, això no es descobreix l'any 1959, això ho hauríem d'haver trobat molt abans. Això és el passat àrab, ara anem a buscar el passat romà. Si va veure Joc de Cartes ara fa poc, que el van anar a fer a Madrid, hi havia un restaurador que el van enredar i li van dir que a Madrid el nom antic era Matritum. Això ve d'aquest dibuix. Aquest dibuix és de Pedro Teixeira, se suposa, de l'any 1656, és a dir, just 4 anys després d'aquell Madrid que hem vist allà enganxat allà dalt, amb aquella muralla, aquell Madrid petit. És a dir, que en 4 anys van construir tota aquesta part de Madrid, que és gairebé com el Madrid d'ara. Això és una altra obra faraònica. Llavors, a dalt de tot, tenim un intent de trobar aquest origen de Madrid. Màntua és Mantu, que diuen que era una bruixota, una hechicera, i que hauria donat nom a una tribu que vivia a Madrid, això abans dels àrabs. Llavors, també abans dels àrabs, tenim el carpeto aquest, que és el carpeto betònico. Els àrabs aquí desapareixen i apareix aquest Matritum, que és com una forma infantil d'agafar Madrid i posar-ho en llatí. Llavors, què més hi ha romà a Madrid? És això, això és el Palacio Real. Llavors, a sota del Palacio Real hi ha les restes romanes, però esclar, com és el Palacio Real no es pot excavar. Llavors hem de tenir la fe que a sota hi ha les restes romanes. Tornem a l'any 1959, que és aquest any que es fa aquell edifici sobre la muralla. Llavors aquest senyor, que era de Saragossa, en Jaime Oliver, va escriure aquest llibre Història del Nombre de Madrid. Això tot just fa un any, just perquè és el dia 21 de novembre, a La Razón deien, hasta el estudio de Oliver Asín no había conocimiento asentado y científico de qué es lo que querría decir Madrid. És a dir, van haver d'esperar fins l'any 1959 per descobrir d'on venia el nom de Madrid. Llavors aquest senyor va fer una teoria agafant una paraula àrab, evidentment, si hi havia un passat àrab, que és mairit, que de fet és un derivat de mare en àrab. I una paraula llatina seria matrice, que ens portaria a matriu, i també és un derivat de mater, mare. Això potser aquest senyor va pensar que era massa agosserat, que aquell Madrid àrab tan petit que hem vist, que era la catedral de l'Almudena i una mica al voltant, pogués ser la capital de tota una península. Llavors ho va matisar dient, no, es referien a un rierol que naixien allà, per tant era la mare del rierol. Això no ho trobem enlloc més que neixi un rierol i se li digui Madrid, no? Tampoc. Llavors, d'aquests noms més antics a Madrid, a part d'aquests que va dir aquest senyor, tenim aquest Mairit seu, Magrit, Margarit, Magdarit i Margarit. De fet, això encara ho podríem llegir-ho al revés, començar per Margarit i veure com es va fent malbé. De fet, tinc una entrevista amb aquest senyor, aquest Jaime Oliver, quan es va jubilar, i va dir que tot això s'ho havia inventat, que era un encàrrec. I hi va afegir, però alguna cosa cierta hay, sense especificar exactament què. Bé, llavors, jo havia trobat de petit, per atzar, que la distància entre València i Barcelona és exactament la mateixa que la distància entre València i Madrid, en línia recta, passant per mar, en el cas de València i Barcelona. Així que de gran vaig contactar amb aquest senyor, l'Scott Onstott, que és un especialista mundial en això, geometria sagrada, i li vaig comentar aquest cas. I al cap d'una hora justa, fixeu-vos a dalt que diu Thanks to Jordi, doncs m'va enviar aquest triangle on hi ha el temple de Devot, que precisament també l'any 1959 o 1960 el van portar d'Egipte a Madrid. Sembla que en aquell moment és quan a Madrid retroben el seu passat, troben la muralla àrab, etc.
Però, esclar, aquí hi ha, a Barcelona hi ha la Sagrada Família, que és més moderna, i una font davant de l'Ajuntament de València. Les proporcions, ell les coneixia, per això li va sobtar, però no pot ser això, no? Tot això no és tan antic. I això que rumiant, allò que hem vist, no? Aquell dibuix antic de Madrid, la construcció que hi ha és l'Alcázar, i ja es diu que la primera construcció que es fa a Madrid en època moderna és precisament el Palacio Real. Per tant, podíem anar al Palacio Real i buscar aquesta proporció. No? Aquí tenim els jardins, aquí hi ha l'estàtua, diuen de Felip IV, i fixeu-vos com ja surten unes línies de l'estàtua de Felip IV que segueix la línia del carrer, això és el Teatre Real, aquest carrer de dalt és el nostre amic, el carrer de Felip V, i el carrer de baix és el carrer de Carles III. Llavors, si ens posem en el nas d'en Felip IV i seguim aquesta línia i la tirem recta, anem a parar al Palau Real de Barcelona. I si agafem el carrer de baix, el carrer de Carles III, encara és més impactant, perquè ja sabeu que a València no hi és el Palau Real, però sí que hi ha els jardins del Real on havia estat el Palau Real. No? Doncs anem a parar aquí, però fixeu-vos que ja està dibuixat en el terra. Es diu, podem fer-ho al revés, agafar aquesta línia i anar cap a Madrid, aviam que ens hi trobem, i ens trobem al nas de Felip IV. Llavors, clar, si agafem 3 punts, ens surt un triangle, però en aquest cas, aquí vaig modificar una mica el que m'havia ofert en Scott and Stott. Llavors tenim que les proporcions són aquestes. No? En geometria sagrada, això ho explica molt a Scott and Stott, el 6 i el 5 són molt importants, per això ell el va veure de seguida, poder aquí només veieu el 5, però si voleu anar des de Barcelona fins a Madrid passant per València, ja us surt el 6, no? Sumant les dues distàncies. Això, en principi és una hipòtesi, però sí que mostra que València, és a València que s'estructura aquest triangle, no? O sigui, com si fos València la capital. Llavors tenim aquest nom Margarit, que és el que després es converteix en Madrid, ja també ho hem vist això. Un punt exacte, que és aquest Madrid que està a dalt de la muntanya, no pas Alcalá de Henares que està en el pla, que llavors és més fàcil, perquè és allò, fent aquest triangle, dius, ha de ser allà i prou. Llavors fes el que vulguis, omple de terra, el que sigui, no? De moment això és una hipòtesi que plantejo, espero que us hagi agradat i fins aquí he arribat.